Hola a tothom, bones! Som estudiants de primer d'Integració Social de l'Institut Ribot i Serra i estem fent un projecte que es diu Diversex des de la Fundació Actua Vallès i amb la col·laboració de Sotataules. Doncs nosaltres començarem parlant sobre el constructe sexe-gènere i sobre la importància de no assumir cap rol ni cap aspecte. Sí, i per presentar-nos, jo sóc el Max i tinc 20 anys. I jo sóc la Susana i també tinc 20 anys. I doncs, primer de tot, ens agradaria començar explicant una mica les nostres experiències, ja que som part del col·lectiu, i amb la importància de no assumir, perquè, per exemple, jo un dels primers contactes que vaig tenir amb temes així una mica més desagradables per ser del col·lectiu va ser quan jo, a l'època de l'ESO, vaig sortir de l'armari, com així dir-ho. Jo no tenia xerrades de oye, que a mi m'agraden les noies també i els nois, era com que jo ho explicava directament i com que la gent sempre, com que la rebuda que n'hi havia era com negativa, o sigui, era com pero si no lo aparentas, o pero ¿qué dices? Si tú tienes pinta de que te gusten los chicos, i era com sempre, com que em sentia que havia de donar moltes explicacions a l'hora de dir el que m'agradava, o que sempre era com, bueno, pero entonces a ti què te gustan, los chicos o las chicas, o... Saps? Clar, sobretot perquè no aparentaves o no entraves dins de l'estereotip d'una persona bisexual o una persona lesbiana. Clar. Perquè, clar, si no entres dins d'aquests tipus d'estereotips ja és com que és impossible que entris dins del LGTBI. Clar. Perquè jo, per exemple, jo soc una persona gènere fluid i jo m'identifico amb els pronoms ell, ella, i més d'un cop m'ha passat que jo dic, sisplau, tracteu-me amb els pronoms en masculí i ja m'han preguntat, però tu vols operar? Sí, és com que ja has de tenir com tot el pack, no, del palo. És com, no t'identifiques amb el gènere biològic amb el que has nascut. Llavors és com que ja, obligatòriament, no t'has de sentir còmode amb el teu cos o amb la teva forma de ser, només perquè no t'identifiques amb els pronoms que haurien de ser, entre moltes cometes, no? Clar. I clar, això, al final, tu com a persona, quan reps aquest tipus d'informació i aquests tipus de comentaris, et fan canviar el xip. Sí. Perquè dius, haig d'estar tota la meva vida donant explicacions per algo que jo sento i per com em sento jo. Total. I a més, com fins i tot arribar a patir, òbviament, tu mateixa de dir per què com que m'estan qüestionant tant? Era com que jo quan començava a dir això doncs potser m'agrada una noia, jo tenia 15 anys i jo anava amb les amigues, ai, que me gusta tal, i era com, pero si es una chica, pero tú sabes seguro, i era com, a veure, jo lo que siento doncs ho sé i no hi ha més, i no significa que jo sigui com més normativa o més femenina que no m'agradi després una noia, saps? Com que una cosa no ve agafada de la mà de l'altra. Una cosa no porta l'altra, és així. I nosaltres, que som treballadores del món social, en el moment que treballem, i la gent que ja treballa en el món social, tindrem moltíssima influència en sobretot adolescents i infants que s'estan descobrint a ells mateixos. I clar, nosaltres no podem fer arribar aquest tipus de comentaris. No, total. I a més és com que nosaltres, jo penso que tota la gent que treballa al món social ha d'estar com en constant formació, perquè és com tot això és tota l'estona coses noves, terminologies noves, tota l'estona és com novetat. És un món superampli. Sí, i per exemple nosaltres no ens vam criar, per exemple, això que parlàvem l'altre dia, no ens vam criar amb referents, o sigui, al col·le no hi ha referents del col·lectiu, ni te'ls apropen. Has de ser tu, per tu mateix, de dir, vale, doncs nosaltres com ho vam descobrir? Pel YouTube, de dir, de començar... Te'ls trobes per casualitat. Total, perquè tu no veus en una sèrie, bueno, potser a les sèries sí, però també ja no, a les sèries espanyoles no, ja t'havies d'anar una mica, potser a Skins, aquestes que són com més... angloparlants. Sí, perquè també, si és com d'aquí, era com tot molt... Això, YouTube i poca cosa més. No és el que dèiem l'altre dia, no? Que ara més a l'actualitat sí que s'està posant més els rols de tot l'LGTBI, més en com és. No, clar. Que no en el fet de que això, no? Pues l'amigo gay... Pues tiene que ser... no, o sigui, no ha de per què. Clar. I doncs nosaltres sí que és veritat com que
el que sí estàvem parlant sempre és que farien molta falta, exacte, gràcies. Faria molta falta molts més referents del col·lectiu, però ja no només als instituts, sinó també als col·les, en general als carrers, mai et trobaràs... Sí, de nosaltres... O sigui, no sé, és com que està tot molt amagat, volem fer que sempre sigui com supernatural i super... I inconscientment s'oculta i es torna molt invisible tot això. Total, i la realitat després és com que sempre... Això és el que em va dir el meu profe, que no ho havia dit. Jo quan vaig com sortir al col·le de l'armari, molt entre cometes, perquè és com, bueno... A mi el meu professor com que em va dir que no em fiqués en aquest món, que era com molt complicat, del palo, ¿cómo te vas a meter tú ahora a ser bisexual con lo complicado que es ese mundo? I era com, complicat per tu, perquè per mi, o sigui, a mi m'ho estàs complicant tu dient-me que és complicat, perquè a mi en cap moment he pensat hòstia, és que me gusta una chica, que follón. Si he pensat això, ha sigut pel fet de que com se lo explico jo a tal persona, com reaccionaran. Exacte, és per la reacció dels altres, no per com jo em senti, perquè jo, doncs, perfecte, ja te lo digo, en plan, genial, o sea... I és el mateix amb el tema de les identitats de gènere, no? Perquè ningú... És un món superampli, no? Ja per si, llavors, ningú et dona com les eines de poder buscar-te tu mateix. Perquè jo, per exemple, quan vaig descobrir que era gènere fluid, va ser perquè ho vaig buscar per internet. És com, què me passa? Ho vaig buscar per internet i vaig dir, hòstia, ja. Si sóc jo, és que sóc, ja és que està, sí. No? Llavors és com, ningú em va dir, mira, tens això, tens aquest ventall d'opcions, en plan, pues ser trans és això, ser gènere fluid és això, ser no binari és això, i t'has de buscar tu la vida. Total. I et pots equivocar, perquè et pots equivocar i dir, pues mira, soc gènere fluid i d'aquí un mes dir, pues soc una persona trans. Que sí, que és com... Total. Però que, sobretot, és això, no? Amb adolescents i nens i nenes que s'estan descobrint ells mateixos, és superimportant que se'ls doni com aquest ventall d'opcions a dir, existeix això, que no ho hagin de buscar per ells mateixos i mateixes, que és com que los dejas ahí en la jungla. Sí, de palo, apañaros y os buscáis la vida y ya després vendrán los reproches de es que como era género fluido, ¿de qué? Es como, pues a ver... Sí, i tant nosaltres ens hem de formar nosaltres, però tota la societat. No, total. Tota la societat s'ha de formar. Sí. Perquè a mi, per exemple, quan vaig sortir de l'armari, entre cometes, amb els meus pares, ma mare el primer que em va dir va ser això no existeix. Això és paranoia teva, no? Això no existeix. Hi ha comentaris que no fan falta. Ja. I és això, no? I sobretot, el que voldríem nosaltres seria com remarcar el que s'ha de saber com abans de tu agafar i dir-li això està malament o això no o això tal, és com que has de saber quines coses poden haver o quines, o sigui, no sé, una mica està com actualitzat, perquè al final tu et pots sentir de moltes maneres, però també si no li dones un nom no saps què passa o com acabes tu, no? Sí, i això i el no assumir, com hem dit al principi, no? Perquè clar, que tu no entres dins d'uns estereotips i dins d'una forma de vestir, una forma de ser, no significa ni se t'ha d'associar una orientació sexual, ni una identitat de gènere, ni una expressió de gènere, no? Perquè tu vesteixis amb una camisa blava i amb uns pantalons texans, significa que ets heterosexual, saps? Perquè a mi, per exemple, molts cops m'han dit sembles un noi. El sembles ja és com una forma d'invalidar el com em sento jo de veritat, no? I és com, què és ser un noi o què és ser una noia? Com et sents en noi, com et sents en noia? És com al final cadascú és com qui vol ser, no? I per què se'ls ha d'atribuir un gènere a la roba? Ja. Però és que això és otro melón que... Que és com si vesteixes amb pantalons i amb samarreta ets un noi, però si vesteixes amb falda i vesteixes amb un top ets una noia. Total. I aquestes coses han d'anar canviant ja. Sí, i sobretot també aportar com referents als... Ja no només als peques, sinó a tothom, no? Perquè el necessita literalment tothom, fins i tot nosaltres. És com... Sí, referents tant de dones, homes, del col·lectiu, de tot, però sobretot en aquest àmbit del col·lectiu, perquè no n'hi ha referents cada cop més, però encara no al col·le no es treballen
persones del col·lectiu, o si es treballen és com... Jo me'n recordo que era com Freddie Mercury, era gay. Wow. ¡Pum! Te lo sueltan y es como, hemos trabajado a alguien del colectivo, venga, y es como, todo el mundo sabe que Freddie Mercury és gay, però què o sigui, és com, vale, és gay, i solo és gay. Saps que també és com moltes vegades, és com, si eres del colectivo ya eres, pues... Eso, y ya está. En plan, si eres bisexual, és que és bisexual, pues ja, su paper és ser bisexual, és com, no té res a veure. I que és això, sobretot... Hi ha una mica més enllà de tot això. Nosaltres perquè ho vam descobrir, sobretot per al món del YouTube i tot això, no? Però que podem apropar a molta gent que pot ser superpropera a aquests infants i a aquests adolescents, perquè, per exemple, per mi, que el Rubius fos bisexual, i a més el Rubius, que per mi és una persona que ha fet moltíssim, pues, és com que ja és un apropament molt proper al col·lectiu. I és una forma indirecta de fer-ho. Sí, total. Perquè estàs informant i estàs fent que la gent no cregui que només n'hi ha com heterosexual, pam, pam, i ja està. És com... No, hi ha molt més de tot. Sí. I doncs només volíem comentar això, la importància de no assumir i que hem d'estar en constant formació pel fet de que tot canvia. Sí, total, tot canvia i hem d'estar tota l'estona aprenent coses noves, conceptes nous, però tant nosaltres com tothom. Sí, o sigui, és que tothom al final. Hola, futurs i futures companys i companyes de feina. Què tal, com esteu? Bé, i vosaltres? Bueno, primer de tot ens presentem, no? Vinga, va, jo sóc la Nerea. Jo la Laura. I jo em dic Míriam. Nosaltres som alumnes de primer Integració Social i avui ens trobem aquí al Tribot i Serra per gravar el podcast. Doncs com ja sabeu, un dels possibles llocs de treball nostre és com a informadora de l'Espai Jove i en aquest espai, com ja sabeu, es reprodueixen molts vídeos, pel·lícules dirigits cap als joves del barri i s'han de seguir uns certs criteris a l'hora de exposar-los. Sí, bàsicament, no? Com has dit, nosaltres com a TIS hem de seguir uns criteris a l'hora d'exposar aquests recursos, no? Com un assessorament, ajuda cap als joves, activitats. I per exemple, un exemple, no? Que a vegades es difonen tríptics, cartells, alguna imatge visual, no? Per poder posar-ho a l'Espai Jove, i hem d'assegurar-nos, no? Que aquests recursos que surten, no? Siguin inclusius, hi hagi una diversitat de col·lectius, no? Per exemple, si tenim una imatge que surtin diferents persones de diferents ètnies, que surtin persones, no? Amb diversitat funcional, no caiguem en aquest estereotip, no? D'agafar imatges, no? On l'home té una superioritat cap a la dona i que a vegades, no? A l'hora de fer els materials anem una miqueta en pressa i agafem la primera imatge que veiem de Google, no? I realment el que busquem és trobar la imatge més adequada a la situació i que més inclusiva sigui, no? Sí, perquè si no també hi ha col·lectius que es poden sentir discriminats i no volem que com a TIS això passi. No, i més en els joves, no? També, com a informadores de l'Espai Jove, també ens podem trobar tallers sobre drogues, salut mental, sexe, i jo recordo els tallers que ens feien quan anàvem a l'institut que sempre parlàvem d'un mateix col·lectiu i mai oferíem casos d'altres col·lectius com per exemple diversitat funcional o dones que pateixen violència masclista, i és molt important que es vegi tots els col·lectius perquè si no també es poden sentir discriminats i volem que es vegi tots. Sí, normalment parlen aquests que estan més dins de les normes, no? També utilitzen molt, quan parlem de parlar de substàncies tòxiques i això, no? Utilitzen molt el col·lectiu d'adolescents, que estan molt estereotipats, no? I tampoc volem que sigui com un atac per ells, no? Sí, també, com ha dit la meva companya, no? Es fan moltes xerrades de sexualitat i sempre com que s'empodera la figura de l'home i es minimitza moltíssim la figura de la dona, no? Envers la sexualitat. I també el que volem promoure és com que en aquests jocs on es facin aquestes xerrades centrar-se més en la diversitat de cara a la sexualitat. Sempre es centra com en el col·lectiu heterosexual i es deixa fora el col·lectiu LGTBI i molts més. I també pensem que és molt important evitar tots aquells comportaments masclistes de l'home cap a la dona, en aquest cas.
Sí, jo, per exemple, en el meu cas, quan vaig rebre la formació de Diversex, no? D'educació sexual, la veritat és que vaig descobrir un munt de coses, no? Per exemple, els mètodes anticonceptius, no? Que sempre agafem els més tradicionals, el que surten més pels anuncis, no? I també les dones també tenim el dret, no? de poder protegir i gaudir del sexe, no? Que és molt important. I bé, com deia la meva companya, als tallers mai s'havien preocupat per saber si algun alumne era d'un altre col·lectiu que no fos heterosexual, i d'aquesta forma hi havia alumnes que podien pensar que no estaven dins de la norma, quan en realitat sí, i només per al fet de no incluir-los en les xerrades. Sí, totalment. I ara una miqueta, canviant una miqueta de tema, també podem trobar en un espai jove infants, joves que necessiten algun suport educatiu, de fer alguns deures, de fer alguna recerca, una informació més objectiva, que s'utilitzen pàgines web, notícies de diari, algun llibre. I també hem de tenir en compte tot el biaix de gènere que hi ha en tots aquests recursos. Per exemple, a l'hora de buscar algun referent històric sempre s'ha potenciat la figura de l'home, mai ha tingut la dona un reconeixement i una visualització igual que l'home, i nosaltres com a TIS, a l'hora de poder oferir recursos, recomanar llibres d'informació, webs, hem de tenir en compte que la dona també tingui aquest reconeixement, aquest espai, a l'hora de que si posem un exemple, per exemple, d'un home, també hauríem de visibilitzar la dona d'igual manera. Sí, jo la veritat és que estic totalment d'acord, ja que, per exemple, en el món científic sempre s'ha potenciat la figura de l'home i, per exemple, la Marie Curie ha guanyat un premi Nobel i ha sigut una noia que ha estat reconeguda en la seva època, no? Sí. I falta un reconeixement cap a la dona. Sí, donar-los veu, perquè també fan coses molt importants. I parlant de referents, és important també parlar de referents actuals, i nosaltres hem trobat dos referents, que són els Queer Avengers i la Psycho Woman. I els Queer Avengers és un grup que va sortir quan estaven a l'institut i té l'objectiu de parlar sobre les inquietuds de la igualtat de gènere, a més d'abordar altres temes com poden ser la sexualitat i fer-los veure al col·lectiu que no està a favor seu que els seus valors i les seves creences que potser no són les més correctes i hauríem d'apoyar una mica més a la igualtat de gènere. Sí, també hem trobat la referent de la Psycho Woman, que és coneguda com la Isa Doke, que aquesta s'ha fet coneguda perquè comparteix contingut a les xarxes socials sobre els límits de l'amor romàntic, les relacions tòxiques, i a part d'això també és una escriptora, psicòloga, i també es pot dir que és influencer, no? Sí. I es pot trobar a YouTube com Psycho Woman. Sí, nosaltres, per exemple, com a TIS, vam rebre una informació, una xerrada que la presentava la Psycho Woman, dels mites de l'amor romàntic, de les relacions tòxiques, i a mi personalment em va agradar molt i em va servir molt d'exemple de que a l'hora d'utilitzar les xarxes socials, aquests materials que hem dit de divulgació, és molt, molt important utilitzar els correctes, utilitzar mètodes actuals per tal d'apropar-nos més al que serien els joves. Sí, a mi també em va agradar molt perquè es veu que li agrada el que fa i que ho fa molt bé. Com dèiem abans, ella utilitza fotografies i vídeos en els que hi ha una inclusió. Sí, i es parla de tots els temes, no? Sí. Doncs fins aquí el nostre podcast. El nostre objectiu, sobretot, amb aquesta petita xerrada que hem fet, ha sigut nosaltres donar eines com a TIS que hem après en aquest curs a l'hora de conscienciar una mica sobre la realitat que tenim a l'hora d'escollir aquests recursos materials, que pot ser molt important i una via d'accés a tenir un vincle més proper amb els nostres usuaris, i esperem que us hagi agradat, que us hagi servit i que en un futur ens podem trobar en la nostra feina com integradors i integradores socials. Moltes gràcies per escoltar-nos.